Que bo, per favor, eh? Mm, tu sé que estàs bona, Helena. Gràcies. Un bon carrot que hi ha bon matí sempre entra, no? Una miqueta. Ai, o a la tarda. O a la tarda, per berenar amb xocolata. Ai, feta. Quines ganes. Veia que posem calories, les fiquem fetes. Sí. Ens hem de cuidar. I a més, també, també. És pas... No, perquè està pastanaga. Sí. És ve de la terra. És vegetal, s'ha de menjar vegetal, clar, no? Podem, pues ja podem menjar molt de carrot cake, sí. No passa res. Va, continuem amb un espai que en les properes setmanes, sobre aquesta hora, aprendrem molt, perquè ens ho ha demanat també la gent, sí, a les xarxes, i rebem, ja el vam rebre fa molts mesos, però obrim un espai diferents setmanes, com us diem, sobre ginecologia amb el doctor Matas. Què tal? Molt bon dia, com estem? Oh, bon dia, molt bé. Bon, bon dia. Et vam rebre, quan va començar aquesta segona temporada, era, encara feia calor. Ara tornem jo una altra, sí, vegada, sí, calor, però feia calor. Sí. Ah, i parlàvem de ginecologia. Explica'ns com va començar tota la teva trajectòria, quan i on. Bueno, la cosa comença feia molts anys, i veient també que hi ha alternatives a la medicina convencional. Exacte. Portes molts anys amb una medicina convencional, que està molt bé i a la qual no renuncies per res, perquè ens ajuda moltíssim. Però quan parlem de medicina integrativa, el que fem és aportar altres elements més naturals, més respectuosos amb la nostra fisiologia, amb la nostra bioquímica, que els utilitzem de primera, d'entrada, si no sempre podem recórrer a altre tipus de tractaments. I la idea va començar una mica com va començar en si mateixa la medicina integrativa, que va començar cap als anys 90 als Estats Units, perquè la gent buscava alternatives més naturals, més respectuoses, amb menys efectes secundaris, tenint en compte més tot el ser humà en tota la seva plenitud i en tots els seus aspectes. I a mi em va passar exactament el mateix. Les meves pacients em demanaven, escolta, i no tindries una alternativa més natural per donar-me en comptes, sí, donar-me una hormona, un antiinflamatori, un antibiòtic? No hi ha alternatives. I buscant, feia molts anys, com ben bé 15 anys, vam entrar en el món de la medicina integrativa, que és apassionant. Requereix, evidentment, un nivell de formació elevadíssim, perquè has de tornar una miqueta... D'alguna manera, tornes a primer de medicina, et tornes a trobar amb la cèl·lula, et tornes a trobar amb la bioquímica del ser humà, amb com funciona el ser humà, i a partir d'aquí és on desenvolupes una alternativa, on desenvolupes la teva medicina, que en aquests moments és la que és troncal i principal, almenys en la meva manera de veure i d'entendre la medicina i l'exercici de la professió. Mm-hmm. Hi ha moltes consultes per tema hormonal, de desvariació hormonal, de problemes... Hi ha vegades... Ara, per exemple, ara era una tonteria, però veient el carrot aquest, quan la dona està ovulant, es menjaria el carrot sencer. Sí. Què passa amb aquesta hormona? No se li pot, sí, calmar aquesta, sí, hormona? Sí, per descomptat que la podem, clar, calmar. La podem calmar. Perquè i la podem calmar. Perquè t'agafa una fam. Sí, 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 sí. Bé, de fet, quan tu estudies el cicle hormonal femení, d'un dia a l'altre canvien completament les hormones. Mm-hmm. Hi ha una primera fase del cicle on predominen unes hormones. Hi ha el moment de l'ovulació, com tu dius, on hi ha un pic hormonal d'algunes hormones que desencadenen l'ovulació, i una segona fase del cicle on predominen unes hormones diferents. Tot això té lloc, dona lloc a canvis també emocionals, i físics també, sí, no? Sí, donar-te, sí, més inflada o donar-te canvis, més retenció líquida. I tot això ho podem controlar de diverses maneres. Ho podem controlar amb extractes botànics, ho podem controlar amb àcids grassos, com és l'omega 3. Hi ha moltes maneres de poder-ho fer. Vaja. I, de fet, la fem servir moltíssim. Altres vegades hi ha malalties establertes, com uns ovaris poliquístics, que és una malaltia crònica. Sí, no hi ha el cicle habitual i fisiològic de la dona, sinó uns ovaris poliquístics, per dir-ho un exemple. I, aleshores, doncs, bueno, mirem de controlar aquest tipus de malalties cròniques i acompanyar la pacient durant tot aquest temps. És a dir, cada dona tindria un tractament personalitzat, perquè cada dona té les hormones diferents. Sí, sí, sí. Tot explorem, a vegades, sí, i tenim tots aquests plorem baixades. Sí. Però suposo, sí, que cada cas és diferent. Sí. Lo important és això, és que has de personalitzar, individualitzar el tractament. Que això és molt fàcil de dir, però és molt difícil de fer. Sí. A vegades a la facultat ens ensenyen a tractar malalties i no malalts. És a dir, com es tracta una gastritis? Doncs es tracta d'aquesta manera. Bueno, però pots tractar la teva o la teva. Són diferents, perquè els orígens són diferents i les conseqüències són diferents. Aleshores, l'important, el bonic, el que a mi m'apassiona i m'agrada, i que és difícil, i que necessites molt la col·laboració de la pacient, en el meu cas, i a vegades has de tenir una mica de paciència perquè has d'acabar afinant tractaments, canviant, incrementant dosis, reduint-la o canviant el que estàs donant. Llavors és un treball en equip, però és molt maco. La veritat és que és molt exitós. Quan descobreixes, no sé si és la paraula correcta, sí, el concepte ginecologia integrativa, quan apareix a la teva vida?
La meva vida va aparèixer fa al voltant d'uns 15 anys. Uns 15 anys, ja dic una miqueta, arrel d'això, arrel d'una necessitat del públic que em venia a mi, i perquè veus que hi ha diferents maneres de tractar. No tot acaba sent el tractament convencional, cosa que ja dic, reconec i utilitzem i no renunciem ni gota, perquè és molt eficaç per moltes coses. Però sí que veus que hi ha moltes maneres de tractar i jo crec que l'important és tenir, com a metge, un ventall de recursos diferents a l'hora de tractar un pacient una determinada cosa. I cadascú té les seves estratègies. Jo no puc dominar tot, no puc dominar l'acupuntura, l'homeopatia, la teràpia neural, l'ozonoteràpia. Cadascú domina el que domina i el que et va bé i penses que estàs ajudant és el que desenvolupes i fas servir. I cada vegada apareixen més solucions així més naturals. Sempre esteu investigant què pot haver nou? Sí, sí, la veritat és que no parem. I ha canviat molt, molt la medicina bàsica en els últims anys. No? Actualment es mira molt també com s'entenen les cèl·lules entre elles, el concepte de senyalització, que entre elles es comuniquen, i això és així. Sí, hi ha una comunicació bioquímica i això és una oportunitat per entrar a modificar malalties o a modificar alteracions fisiològiques que veiem en el dia a dia en la nostra medicina. Per tant, els avançaments són bastant bestials els últims anys. Sí, sí. Hi ha una part d'acompanyament, suposo, no? A la persona, des de vegades des de la por, des de la desconeixença a certs moments, no? De dir, això és nou per mi, he d'acudir al ginecòleg. On podem consultar-te? Bueno, la meva consulta, fonamentalment, la tinc a Clínica Sagrada de Família. Allà estem treballant molt a gust, amb una consulta que tenim nova de fa un parell de mesos. Ja portem temps a la clínica, però tenim una consulta nova. Estem molt, molt, molt a gust i l'acollida per part de les pacients, de veritat, és molt positiva, no? Per què els homes no entenen gaire els canvis d'humor aquests mensuals? Què vols dir, Helena? Què vols dir? No, que els hi costa. Però jo crec que si acompanyessin a la consulta, perquè quin tant per cent van soles? El 95% van soles. Potser no seria la manera que ho entenguessin més? Sí, per descomptat, perquè es donen compte de moltes coses. Clar. Perquè jo crec que allà la dona explica molt el que li passa, que no sempre ho ha explicat a la seva parella. I llavors moltes vegades es queden parats, no?, de les coses que passen. Clar. I crec que és bo, perquè llavors crec que s'impliquen més en tots aquests canvis fisiològics, o en l'embaràs, que l'embaràs sí que acostumen a venir. Aquí arriben un 50%. No pensis que vagi massa més enllà, eh? Però bastant. Pensis que venen tots. Però venen més, aleshores aquí sí que s'apunten. Però després, el que passa a l'embaràs, ja no els tornes a veure fins al següent embaràs. Sí, com dèiem. Però és que l'home és una bèstia diferent. Per tant, la seva forma d'entendre és molt diferent, és molt més, no sé com qualificar-ho, però la cosa és molt més pim-pam, i a vegades no acaben d'entendre bé què és el que li passa. I quan diuen que els homes són més fàcils, les dones són més complicades, jo crec que és més la fase aquesta del tema hormonal, que ens fa estar de vegades que semblem boges, o no. No, la variació hormonal amb la dona i l'home és molt diferent. A veure, la variació és completament, i varies completament d'un dia a l'altre del cicle, i després en grans períodes, com és el període de la menopàusia també, que hi ha un canvi dramàtic des del punt de vista hormonal, amb les seves conseqüències. Això no li passa tant a l'home, és una mica més progressiu, també li passa, encara que no se'n doni compte. Sí, sí, clar. Però és més progressiu. I amb la ginecologia integrativa hi ha opcions per això regular-ho millor? Sí, per descomptat. I ho fem a través, ja dic, de vitamines, minerals, omega-3, extractes botànics, i amb tot això podem jugar molt i fem moltes coses. I tractem ansietat, i tractem coses des de moltes vessants. Les properes setmanes coneixerem dubtes inclús que tingui l'audiència. Si vol, la gent també comentar qualsevol cosa a les xarxes socials, com sabeu, amb el hashtag Sense Control podeu fer-ho. I per acabar d'entendre'ns, de vegades molt a nosaltres mateixos, i beneficis, els principals, o no sé si hi ha algun que sigui el més obvi per destacar a nivell de ginecologia integrativa? Bàsicament és la seva eficàcia i la seva efectivitat en els tractaments, com també la falta d'efectes secundaris. Tu quan dones un anticonceptiu que està molt bé, però estàs donant una hormona.
amb totes les seves conseqüències, amb el seu trastorn de la microbiota intestinal, el risc cardiovascular, el risc de mama, i aleshores amb la medicina integrativa, bàsicament ja dic, com a tractament de primera línia, dones tractaments més, més respectuosos amb la teva fisiologia, per tant, més ben acceptats i amb menys efectes secundaris. Això crec que és fonamental. No. El proper dijous, a aquesta hora, continuem parlant d'aquest tema. I moltes gràcies per la visita. I segur que acompanyarem i resoldrem algun altre dubte de l'audiència. Gràcies, diplomates. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Fins d'aquí una setmana. Nosaltres, Helena, continuem comentant.